Art visual i musical es barregen del 6 al 15 de novembre al Festival Mira. La fàbrica de creació Fabra i Coats, l'Art Santa Mònica i la Sala Rasmatàs acullen 14 shows audiovisuals d'artistes que combinen la creació d'imatge i de so. El festival arriba a la seva quarta edició amb l'ambició de trencar les fronteres del videoart per arribar a nous públics. El que pretenem és augmentar la presència dels artistes visuals tant a la ciutat, portant artistes de fora, com barrejant-nos amb la música i que tinguin diferents, doncs, puguin participar en espectacles, en concerts, instal·lacions. En definitiva, conscienciar, difondre tota la figura de l'art visual en directe, la cultura digital aquí a la ciutat. Espectacles envoltants com el de l'artista quebequès Maòtic marquen la tendència en aquest art, que aprofundeix en la immersió de l'espectador. L'altre element en alça en el videoart és la interactivitat, com aquesta instal·lació que es forma i es modifica responent a la interacció del públic que el col·lectiu portuguès Grandpas Lab prepara per al Mira. Per a nosaltres és una honra estar aquí presente. Nos gusta mucho porque seguimos lo Mira varios años. Una cosa que nos interesa bastante en el festival es las performances, ¿sabes? Principalmente las personas. Conocer las personas que están involucradas con el festival. El festival és també una trobada de professionals del sector que poden aprendre i compartir coneixements gràcies a un seguit de conferències i tallers que reuneixen artistes de tot el món. Realitzo vídeos en directe en esdeveniments musicals i vaig pensar que era interessant venir aquí per aprendre coses noves, per conèixer gent nova i per tenir noves inspiracions i estar a Barcelona, que és una gran ciutat. En format show, instal·lació, taller, conferència o debat, el Mira 2014 acull més de 50 activitats diverses.